Gent de pau, vent de guerra. A l'època d'Octavi August tingué lloc el naixement del cristianisme, que fou predicat pels deixebles de Crist a Roma i va arribar més tard a Espanya. Els primers predicadors venien segurament del... quin mareig! Del nord d'Àfrica, enviats per Cebrià, bisbe de Cartago. Mare! Els vostres déus només són trossos de pedra freda. Tenen peus i no caminen. Tenen orelles i no hi senten. Tenen boca i no parlen. Tenen ulls i no hi veuen. En canvi, jo us vinc a parlar del Déu vivent, únic i totpoderós. Aquest home està tocat del bolet. Estàs com un llum, noi! Jesucrist diu, bategeu-vos i sereu salvats. Jo vull conèixer aquest Déu. Jo també, bateja'm. Jo també vull que em bategis. El cristianisme que predicaven els apòstols es va estendre amb tota rapidesa. Era nombrosa la gent que es batejava, de totes les classes socials. El cap de les comunitats cristianes era el bisbe, ajudat pels preveres i sacerdots. Aquí, el cristià és aquí dintre. La pau sigui amb vosaltres. En nom del governador quedes pres. Em calço les sandàlies i vinc. O sigui que els nostres déus són falsos? Només hi ha un sol Déu veritable, el cristià. Per tant, el nostre emperador no és Déu. No, no és Déu, és un home com un altre. Si vols que no et passi res, crema encens en honor de l'emperador. Has atemptat contra els déus i contra el poder de l'imperi. Seràs cremat al circ. A l'arena del circ de Tarragona, Sant Fructuós va ser martiritzat. Era l'època de l'emperador Valerià. La persecució més forta va ser la de l'emperador Dioclecià, l'any 304, en la qual hi va haver molts màrtirs catalans. Santa Eulàlia va ser crucificada, Sant Cugat decapitat, Sant Feliu llançat al mar. Malgrat les persecucions, el cristianisme anava agafant cada vegada més força. Constantí, l'any 313, amb l'edicte de Milà, va permetre el cristianisme, que anys més tard va ser declarat religió oficial de l'imperi, però l'imperi trontollava des de feia temps. L'any 395, l'emperador Teodosi va dividir l'imperi romà entre els seus fills en dues grans parts, que mai més no es tornarien a unir, l'Orient i l'Occident. Però a Occident van començar moltes lluites entre els generals. Tots volien proclamar-se emperador. Ara en venia un i s'asseia al tron. De seguida era derrotat per un altre. Això produïa guerres entre els mateixos exèrcits romans. I mentrestant, l'imperi s'arruïnava. No! Prou! A més, un altre perill amenaçava l'imperi. Els bàrbars. Els bàrbars eren pobles que habitaven la Germània i no parlaven llatí. Tu, on vas per aquí? T'he preguntat on vas. Vaig buscant un bacó al blat. Aquest sòmines està buscant un bacó. Va, que barboteja aquest salvatge. Vés a buscar el bacó al teu poblat. Bàrbar! Per als romans, bàrbar venia a ser aquell que no sabia parlar bé el llatí i, per tant, sinònim d'una persona incivilitzada, salvatge. Els bàrbars vivien al mig del bosc, del pillatge, de la caça i de la cria del bestiar. Escolteu-me molt bé, ha arribat la nostra hora. El seu exèrcit amb tantes lluites està molt debilitat.
Sí, Auric, les fronteres no tenen cap protecció. Obtindrem un gran botí i tanmateix ens podrem quedar a viure en aquelles terres. Tu, Auric, ets el més fort i poderós. Seràs el nostre cabdill. Les incursions bàrbares cada vegada eren més freqüents i arribaven més endins de l'imperi. La gent tenia por dels bàrbars. Corrien espaordits i intentaven salvar tot el que podien. La majoria de les ciutats s'havien empobrit. Fixeu-vos en Tarragona. Venim a cobrar l'impost per mantenir l'exèrcit imperial. No en tinc de diners. Sóc pobre. Vinga! Però què feu? Així els trauràs els diners. Vinga, els diners, de pressa! La vida a la ciutat s'havia tornat molt insegura. Em sap molt de greu haver de deixar-ho tot. La gent se n'anava al camp, on es vivia més tranquil·lament. I de mica en mica, les ciutats anaven quedant despoblades. Fujo de Tarragona. On som? A Sencelles. Hi ha feina? Per qui treballeu? Per Llucià, l'amo d'aquella vila d'allà dalt. Em donarà feina? És poderós? Molt. Tot el que es veu és d'ell. Camps, boscos i masoveries. Segur que t'acollirà. Mira, són els guerrers que té Llucià per protegir-nos dels lladres i dels bàrbars. Ja no ens podem fiar de l'exèrcit romà, oi? L'amo vivia a les dependències principals de la vila, que eren molt luxoses i ricament decorades. Quin goig viure així. Bé, Fabià, jo t'acullo a tu i la teva família. Us protegiré, us alimentaré i sereu els meus serfs. Haureu de treballar per mi i estàs d'acord? Que me'n dius? Al voltant de la vila hi treballaven centenars de serfs i esclaus del senyor en tota mena de produccions agrícoles i ramaderes. Oques, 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 aneu, oques, aneu. L'activitat de les viles rurals com Sencelles, al Camp de Tarragona, eren més importants que les de les ciutats. El poble bàrbar dels visigots, després de travessar els Pirineus, va entrar a la península ibèrica. El comandava el seu rei Ataúl, que era casat amb Gala Placídia, germana d'un emperador romà. Gala, aquesta ciutat m'agrada molt. Es diu Barcelona. Té unes muralles molt fortes, amb més de 70 torres. En farem la capital del nostre regne. L'any 476, Roma cau en poder dels bàrbars i l'imperi queda destruït. L'antic imperi romà queda fragmentat. Els bàrbars, els visigots. Que vinen els visigots! Fugim! Què voleu? Tranquilitat, no cal que fugiu. Aquest país és prou gran com perquè hi capiguem tots. Nosaltres els visigots i vosaltres els hispanoromans. Nosaltres manarem i serem els guerrers. Vosaltres podreu conservar les vostres terres i comerciar, i ens pagareu tributs, naturalment. Els hispanoromans us regireu per les vostres lleis i nosaltres per les nostres. I la religió? Nosaltres som catòlics i vosaltres arrians. No us preocupeu, cada poble tindrà la seva religió. Tot i que tenien cultures diferents, els hispanoromans i els visigots van conviure pacíficament.
Els costums i les lleis dels bàrbars no eren tan refinats com els dels hispanoromans. Senyors, hem agafat aquests dos homes robant una ovella. El meu serf, segons la llei romana, ha de rebre 5 bastonades. Segons els nostres costums, el meu guerrer rebrà 25 garrotades. Bufa, sort que no ens regim per les lleis dels visigots. Després de Taulf, els visigots es van agrupar cap al centre d'Hispània, van establir la seva capital a Toledo i van procurar mantenir la península ibèrica unificada. Per això, els reis es van convertir a la religió catòlica i dictaven lleis juntament amb els bisbes, en els famosos concilis de Toledo. Els visigots ens van deixar alguns temples com les magnífiques esglésies del que fou bisbat de Terrassa. Som a l'any 711. Un greu perill amenaçava el regne visigot, els musulmans. Després d'haver ocupat el nord d'Àfrica, els àrabs van passar l'estret per ocupar Hispània. Van derrotar l'exèrcit visigot prop del riu Guadalete. En menys de 6 anys, els àrabs van conquistar tota la península ibèrica. Bisbe Pròsper, els àrabs s'acosten a Tarragona. Oh, fugim! Cap al Pirineu, però enduguem-nos l'urna amb les relíquies de Sant Fructuós. Tornarem! Endavant! I així, amb la invasió dels musulmans, comença un dels períodes més apassionants de la història de Catalunya. Marca hispànica. L'any 711, els àrabs van conquerir tota la península ibèrica i més de la meitat de França. I ho van fer en pocs anys, i gairebé sense trobar cap mena de resistència. En van caldre vora de 800 per treure'ls. Eren guerrers de plana i desert, i no van dominar mai les muntanyes. Molts visigots i hispanoromans es van refugiar a la serralada cantàbrica, als Pirineus o en terres dels francs. Palà i Covadonga va vèncer els moros l'any 718 i Carles Martel els va derrotar a Poitiers al 732. La reconquesta comença. Si bé Astúries va ser obra dels visigots, a Catalunya ho va ser dels francs. Encara és com si ho veiés. Deixeu que us ho expliqui. Era en els camps catalàunics. Les tropes àrabs ho havien arrasat tot. Els voltors planaven sobre el camp de batalla. La lluna era vermella com de sang. Una fumera espessa s'estenia pels boscos del voltant. El vent udolava com un llop. Cavalls i cavallers jeien sense vida sobre les cendres i la pols del camp. Semblava talment que era la fi. Però no. Un d'aquells cavallers de la creu va aconseguir de sobreviure. Era Utger, senyor del castell de Cataló. Amagat en una cova, es va anar refent. De Pifer de Montcada, Galzeran de Pinós, Hug de Mataplana, Guillem de Cervera, Roger d'Erill. Tots ells han escoltat el so del corn que ha travessat valls i muntanyes. Els 9 barons coneixen la crida d'Utger Cataló i corren amatents a galop dels seus cavalls, amb tot el seu coratge. Déu-vos guard, nous barons, paladins de la fe. El cel us ha destinat a foragitar els moros d'aquesta terra. Guerra a l'infidel! Guerra! Guerra a l'infidel!
i un poderós exèrcit va emprendre la lluita. Aviat es va formar un exèrcit formidable. Utger Cataló hi anava al davant. Conta la llegenda que van penetrar per les riberes. La llegenda d'Utger Cataló i els 9 barons de la fama és el símbol de la resistència catalana. Tots els orígens tendeixen a ser llegendaris. El que cal és distingir ben clar... Mireu, que bufons! Com escolten. Bocabadats. Bé, com us anava dient, el que cal és distingir prou clar el que és història del que és llegenda. Els cristians es van estendre seguint les valls pirinenques i van fundar diferents comtats amb l'ajut i sota el poder de Carlemany, fins a constituir la marca hispànica. En aquelles valls pirinenques d'Aran, la Cerdanya i el Capcir va començar la nostra reconquesta. Ui! Bufa, com pesa això! Ho he portat per ensenyar-vos-ho. És el mapa de l'imperi anomenat Carolingi. És enorme. I mireu si n'era de gran. Aquí hi haurà la marca hispànica. Carlemany sabia que el nou imperi que ell volia fundar a Europa només es mantindria segur si era prou fort per resistir als atacs exteriors. Per això va establir les marques, territoris de frontera, governades per un marquès o per un comte. Estaven defensades per castells i torres fortes. Al seu davant era terra de ningú. Més enllà, els enemics. Aquí podeu veure la marca de Soràbia, la bretona, la danesa, l'oriental, la panònica i la hispànica. Carlemany va ser coronat pel papa Lleó III a Roma, al Nadal de l'any 800. El projecte polític de l'emperador era el de reconstruir l'imperi romà d'Occident en un desig d'unitat de l'Europa occidental. Perdoni. L'objectiu de Carlemany, al sud dels Pirineus, és Barcelona. Una ciutat forta per les seves muralles, i ara en poder dels àrabs. Alto! Senyor, serà difícil de conquerir. La ciutat està molt ben situada, protegida pels infidels i ben emmurallada. Teniu raó, capità, però nosaltres la prendrem. Endavant! Llanceu! L'any 801, el rei d'Aquitània, Lluís el Pietós, fill de Carlemany, va conquerir Barcelona als musulmans i va atacar de valent amb els nobles gots de Septimània, els francs, els gascons i els aquitans de la cort. Aquesta presa de Barcelona ens ha deixat com a record la rondalla del gegant del Pi. Ara us l'explico. Diuen que a muntanya hi vivia un gran gegant anomenat el Fort Parell. Ara balla el gegant del Pi, ara balla pel camí. Pobre galifardeu! Qui ets tu, desgraciat? Sóc jo, el gegant del Pi. Surt si ets valent. Et repto a tu, gegant de la ciutat, a enfrontar-nos en combat per veure qui és més fort. Què hi dius? Ha, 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 ha! Què t'hi jugues? No en tinc ni per començar. Ah, no? Doncs per què no t'hi jugues la ciutat de Barcelona? D'acord, ara baixo.
El gegant de la ciutat ara balla pels terrats. D'ençà de la reconquesta de la ciutat, s'institueix el Comtat de Barcelona, que fixa els límits més avançats de la marca hispànica. Els rius Llobregat i Cardener formen la línia de frontera amb els territoris àrabs. Els reis francs van dividir la marca en comtats, el govern dels quals va ser encomanat a un noble vassall. A canvi de protecció i sosteniment, us prometo vassallatge, fidelitat i serveis militars. Per força ha d'estar en aquesta caixa. Mirem-ho. Aquesta és la llista dels comtes de Barcelona. El primer va ser Narnà, del 801 al 820. Després Rampó. Ui, en són molts. Ara que hem incorporat els comtats, hem d'unificar el país. I què hi dirà el rei? Carles, el rei franc, no hi va dir res i va acceptar també que Guifré establís la dinastia de la Casa de Barcelona, que va governar Catalunya més de 500 anys. Els normands van entrar a les terres del rei Carles de França i en Guifré, que li deien el Pilós perquè tenia molt de cabell, va voler ajudar el rei francès. Quiet, quiet! En l'atac! No em fa patir el cop de llança, sinó veure el meu escut sense un blasó que mostri els honors que crec que he merescut. El rei es va apropar al llit del comte i va mullar els seus dits amb la sang de la ferida. Guifré, 12è comte de Barcelona. Us heu ben guanyat el blasó. Des d'ara aquesta serà la vostra ensenya. En realitat, les 4 barres apareixen en documents per primera vegada l'any 1150. Guifré potser no va lluitar mai contra els normands. El que se sap segur és que ho va fer contra el governador àrab de Lleida i que va ser ferit o mort. La llegenda de les 4 barres de sang és tardana, data de mitjan segle XVI. Els escriptors romàntics la van trobar tan bonica que la van popularitzar. Què seria un poble sense llegendes ni tradicions? En el proper episodi veurem com es va repoblar la Catalunya Vella i com els comtes de Barcelona es van alliberar del vassallatge amb els reis francs. El naixement d'una nació. Des de l'any 878, Guifré el Pilós governava els comtats orientals de la marca hispànica, que quedaven força aïllats dels de la part occidental. Els de les valls de les dues Nogueres, el Pallars i la Ribagorça, van dependre dels comtes de Tolosa en determinades èpoques. La seva parla derivava de l'èuscar, fins que... Això de tenir-ho apuntat, fins que cap a l'any 1000 van passar directament al català. L'obra de govern més important de Guifré el Pilós fou el repoblament del centre de Catalunya, Osona, Berguedà, Bages, Ripollès, devastat i quasi despoblat pels musulmans. Escolteu tots! En nom de Guifré, comte de Besalú, de Barcelona i Girona, de Cerdanya i d'Urgell, es fa saber que tota la gent que es vulgui establir en terres de la vall del Cardener les tindran i posseiran de ple dret amb els impostos molt rebaixats. Es fa saber també que no es pagarà altre cens que els delmes, les primícies i les ofertes degudes a l'Església.
Tot això es fa públic en nom Ei, de Balàs, Guifré, què et comte sembla? de Besalú, Hi de vols Barcelona, anar? Girona, de Cerdanya i d'Urgell. Doncs sí, anem-hi. Au. Ens n'anem a Cardona. Que hi aniràs, tu també? Em penso que sí. Ja ens hi veurem, si Déu vol. Catalunya es va poblar de gent que venia d'arreu i s'hi van reunir homes i dones de diverses procedències i races. Estic segur que això deu tenir molt bon gust. Prova-ho. T'agrada? Sí, en vull més. No, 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 no. Ha perdut. Anem, Vitaric. Sí. Aquest que ara arriba acompanyat per uns monjos i uns soldats és un vicari, que no té res a veure amb els vicaris d'avui dia. Era un càrrec civil molt important. En aquella època era el representant del responsable de la repoblació de la comarca i feia i desfeia com millor li semblava. Escolteu tots, us donarem protecció, seguretat i defensa, però a canvi vosaltres haureu de contribuir a la construcció del castell i treballareu un dia a la setmana, per torns. El dijous tindreu permís per quedar-vos tota la sal que pugueu agafar d'aquesta muntanya. Aquesta serà la vostra paga. Creiem que és un tracte generós. D'aquí ve que de la renda del treball encara avui se'n digui salari. Estimats germans, perquè pugueu cantar lloances a Déu, necessitem aixecar una esglesiola amb un petit campanar que assenyali el ritme dels esdeveniments i convoqui la comunitat a l'oració. Quan el sol... Aventurers gascons, pagesos hispanoromans, ramaders, nord-africans, cadascun d'ells amb la seva llengua i costums d'origen, van afrontar la duresa del treball i les incursions sarraïnes. I ho van fer de valent, sense tenir cap mena de por. Els havien promès que després de 30 anys de conrear una terra erma, en serien els propietaris. Aquesta promesa els feia treballar amb molta il·lusió. Alfons el Got, Balasc de Bascònia, Vitaric el Germànic, Salomó l'Hebreu, anireu a la riba dreta de la riera de Navel, Hom de Déu de Cerdanya, Roncariol d'Aragó. Treballaven de sol a sol, dia rere dia. Aquell país devastat per la incursió dels àrabs va ser llaurat de nou. Aquella terra de ningú ja la sentien com a pròpia. També havien de fortificar la frontera del riu Cardener. Cada home hi aportava de franc el seu treball. Picapedrers, fusters, paletes... Les dones colgaven amb esperança els primers grans de blat en els nous solcs. Una primitiva església aplegaria la nova comunitat per al culte i per a la cultura. La silueta del castell defensaria aquell país, incorporat pel treball als dominis del comte Guifré. Segons el règim feudal, el senyor atorgava cartes de poblament als colons que els concedien privilegis a canvi de la fidelitat, del compromís de viure i de treballar les noves terres, ells i els seus descendents, perquè conquerir no era guanyar heroiques batalles als enemics, sinó guanyar-se cada dia la terra amb la suor del treball. Un, dos, tres, dreta, esquerra, per sota. Un, dos, tres, esquerra. Ai! Són els sarraïns! De vegades l'alarma era ben certa. El poble estava esglaiat, tenia por, perquè els sarraïns eren molt ferotges. Les seves incursions ocasionaven morts i ferits per tot arreu. Adéu, Vitaric. Adéu. Ja no podem aguantar més. Els atacs dels sarraïns ens han decidit. Anem a provar fortuna en un altre lloc on no hi hagi tant de risc. I vosaltres
Nosaltres ens quedem. Estem cansats i passem gana, però crec que ens en sortirem. Qui dies passa, anys empeny. Adéu, Vitaric, adéu! Bona sort! Cardona es troba a l'eix Llobregat-Cardener, que és la línia divisòria entre les dues Catalunyes. Al nord, la Catalunya vella. Al sud, la que serà, després de 2 segles de conquestes i repoblaments, de lluites i sofriments, la nova. Si ens fixem en els pobles que conserven el topònim de Castell, veurem que segueixen la frontera de la marca hispànica. Castellbisbal, Castelllledral, Castellvell, Castelldefels, Castellà, Castellterçol, Castellcí... Veieu com van seguint aquesta línia? Ara us parlaré del net de Guifré el Pilós, Borrell II, un altre gran home de la nostra història. La seva política va tenir com a finalitat el manteniment de la pau, mitjançant les bones relacions amb els grans poders. El carolingi ja en decadència, el del califat de Còrdova, en ple apogeu, i el del papa de Roma, cada vegada més influent a Europa. Ara us ensenyaré una esplendorosa sala de palau on Borrell II serà investit com a marquès. Ah, atenció, trec la cortina i... Borrell II ret homenatge al rei. Vull ser el vostre vassall. Ara el comte farà el jurament de vassallatge. Escoltem les seves paraules. Jo, Borrell, juro davant dels evangelis de Déu i d'aquestes relíquies dels sants que des d'aquest instant i fins al darrer dia de la meva vida us seré fidel contra qualsevol home. Així quedaven ben units per un vincle personal. Califa, sóc el marquès Guiu de Toscana. I veniu com a ambaixador de Borrell II. Efectivament. Paral·lelament, Borrell II va enviar el marquès Guiu de Toscana a la cort del califa Abdelrahman III com a ambaixador de pau. El califat de Còrdova, ja independent d'Aràbia, era riquíssim i poderós. La ciutat cordobesa era un dels centres de cultura, d'art i de ciència més importants de l'època. I fem taules astronòmiques amb els nostres càlculs. Mesurem els azimuts dels astres... Borrell II, amb el seu seguici, se'n va anar a veure el papa Joan XIII personalment. Aleshores, l'autoritat papal era cada vegada més forta i podia afavorir el seu projecte d'independència. Prou la fama de l'escriptori de Ripoll. Estem molt contents que sigueu. El Mansur, al cap d'un nombrós exèrcit, seguint la via augusta romana, va envair el comtat. Aquest cabdill era un fanàtic religiós que feia la guerra santa en nom d'Alà per guanyar-se el paradís. La ciutat de Barcelona va ser completament arrasada i saquejada. Borrell II va demanar ajut a Lotari, però el rei Franc es va fer el sord, malgrat les seves obligacions feudals. El Mansur va deixar un rastre de foc i desolació al país. Tot era cendra i runes. Però damunt d'aquelles cendres que encara fumejaven, renaixeria Barcelona. No era la primera vegada, ni malauradament seria l'última. La ciutat va ser reconstruïda amb una ferma voluntat de continuïtat. Tothom hi va ajudar sense queixar-se gaire. Senyor, ha arribat un missatge del rei Hug Capet, nou rei de França. La misericòrdia de Déu ens ha atorgat el reialme de França. Si voleu, doncs, conservar la fidelitat que ens vau prometre, presenteu-vos davant nostre abans de Pasqua. Però què s'ha cregut el rei Hug Capet? No penso pas enviar cap legat, i molt menys anar-hi en persona, ni abans ni després de Pasqua. I tenia tot el dret. El vincle es trenca quan el senyor no ajuda el vassall que s'ha encomanat a les seves mans. La independència de Catalunya va començar de fet amb la ruptura dels lligams de vassallatge. L'any 988, és a dir, fa 1000 anys exactament. La sobirania de Catalunya no va començar amb cap victòria gloriosa ni amb manifestacions triomfals. Va ser un acte de fermesa de Borrell II. Des d'ara ja no seria comte per gràcia o favor del rei de França. Borrell II seria comte per propi dret. Ara el sentirem. Jo, Borrell, per la gràcia de Déu, duc de Gòtia i marquès, assumeixo la tasca de fermar aquesta terra
i de vetllar per tota la seva gent. Fixeu-vos-hi, Borrell II es dona a si mateix el títol per la gràcia de Déu. Així expressa la seva sobirania, la seva independència del rei Franc, és a dir, la seva responsabilitat envers la terra i la gent que té encomanada. Aquest territori ja no és la marca hispànica dels francs, sinó un país nou, una nació, la dels catalans, que més endavant es dirà Catalunya. Oliva, pare de la pàtria. Teníem i hem perdut un bisbe i un abat de benaurada memòria, pare de tota la pàtria, Oliva, dolç, afable. Aquesta és la comunicació enviada a tots els monestirs i esglésies de Catalunya i de França amb motiu de la mort de l'abat Oliva. El text continua. Va néixer en un noble bressol, engendrat en sang gloriosa. Ell, des que era petit, va aprendre les sagrades lletres. Teniu, doneu la bona nova al comte de Besalú. Digueu-li que és pare d'un altre nen, el tercer dels seus fills. Oliva va néixer a la Cerdanya l'any 971, del llinatge de Guifré el Pilós i de Borrell II. El vostre fill. Els seus pares eren Oliva II, de sobrenom Cabreta, i la comtessa Ermengarda. Pa. Que n'ets de bufó, ho acabes de mullar tot. Oliva va ser un personatge molt important, fins i tot més enllà dels límits del nostre país. Avui, 15 de novembre de 977, és dia de festa a Ripoll. Es consagra el monestir. Tot xerrant, m'he quedat l'últim, i a mi sempre m'agrada veure-ho tot des de primera fila, així us ho puc explicar molt bé. Aquest és el comte Borrell, de Barcelona i d'Urgell. Està molt seriós, Però és que la cerimònia és important. Qui oficia és el bisbe de Girona, Miró Bonfill, que, per cert, és oncle d'Oliva. I aquest noiet és el nostre protagonista, que ja té 6 anys i que recordarà tota la seva vida aquesta cerimònia. Va, Oliva, no badis, no t'encantis. Ara continuarem amb el llatí. El bisbe de Girona va educar el seu nebot. Els estudis que avui serien universitaris es deien Trivium i Quadrivium. El primer comprenia gramàtica, retòrica i dialèctica. El segon, aritmètica, geometria, astronomia i música. 7 matèries. Potser per això, d'un que sap moltes coses, en diuen uns 7 ciències. Ho sento, amic, però saps? Tinc molta gana. Monsenyor, tal com heu manat, han portat presos els vicaris dels castells de Viver i d'Estela que s'han rebel·lat contra el comte Oliva. Tu! Oliva, pensa que abans d'actuar cal escoltar. Digueu, què teniu per al·legar? Els temps que vivim són dolents, els vilatans es queixen i el seu malestar s'escampa arreu. Nosaltres ens hem deixat portar per la seva rauxa. Aquesta terra serà un infern. Semblarà el judici final quan tot s'haurà cremat. No en quedarà pedra sobre pedra. El germà trairà el seu germà. La fi del món vindrà de sobte, com un lladre. Això per mi. Tot serà plany i cruiximent de dents. Ho diu la profecia. Però no pot ser. L'Evangeli anuncia la caritat i la pau. Aquesta no pot ser la fi del món, sinó el començament d'uns nous temps. Jo, Oliva, dedicaré la meva vida a construir la pau per al meu poble i per al món. Ha vingut el gran dia de la ira de Déu. Penseu que la fi del món ja s'acosta. Benediu-vos! Els predicadors van profetitzar que el món s'acabaria l'any 1000, però als monestirs la vida continuava com abans, tranquil·la i assossegada. El treball manual, rebutjat en aquells temps per la gent noble, aquí era valorat.
Els monjos treballaven de sol a sol tant amb les mans com amb la intel·ligència. Tenien 1.500 hores d'estudi i de lectura a l'any. Feien de fusters, d'escultors, d'orfebres, per tal de poder-se mantenir ells mateixos. La comunitat religiosa era una organització perfecta sota la regla de Sant Benet i l'autoritat de l'abat. A l'escriptòrium, els monjos copistes tenien una feina que s'havia de fer en silenci absolut, a excepció del monjo lector. Prínceps i reis, perquè amb el seu terror allunyin els pobles del mal. Els monjos copiaven els llibres que contenien el llegat cultural dels antics i ho feien en llatí, que era la llengua considerada comuna arreu d'Europa. Els il·luminadors dibuixaven amb tintes de colors miniatures precioses per il·lustrar aquests llibres. Cal tenir sempre present que és millor la servitud... Un monjo dictava i els altres copiaven, cadascun d'ells un llibre diferent. Al monestir de Ripoll s'hi van traduir al llatí i s'hi van copiar obres científiques que venien de la Còrdova musulmana, el centre intel·lectual més important d'aquella època. Gerbert d'Aurillac, el famós monjo, se'n va anar a Ripoll a aprendre matemàtica i d'altres ciències. A través d'aquest monestir ens van arribar els coneixements de geometria, astronomia, l'astrolabi, la numeració aràbiga i segurament també el número 0. Abans del naixement de Crist, però van ser els àrabs els que el van perfeccionar. Cal aprendre també dels musulmans. Fixeu-vos com aquestes xifres són més senzilles que les romanes. Certament és molt enginyós. Més enginyós és encara el número 0, Gerbert. Gerbert d'Aurillac va estendre per Europa tots aquests coneixements i va arribar a ser papa amb el nom de Silvestre II. Va ser el papa de l'any 1000. D'Itàlia van venir les notes musicals. Re, mi, fa... Però de segur que no eren aquestes. Sol, re, mi, fa... Es pot dir que la cultura es va mantenir viva gràcies als monestirs. Catalunya es trobava en una cruïlla, la de l'avançat món àrab i la de l'europeu cristià. Es va convertir així en un gresol de cultures. Oliva va veure la importància de desenvolupar des de l'Església una obra cultural. Germans meus, he arribat a l'edat de la maduresa. Ja tinc 31 anys. En ple convenciment, he decidit de renunciar a tots els meus béns i títols de noblesa i fer-me monjo del monestir de Santa Maria de Ripoll i seguir la regla de Sant Benet. No és perquè em correspongui a la meva família, ja que el nostre germà Berenguer ja és bisbe d'Elna. Ho faig per vocació. Germà nostre, si és per haver escoltat la crida de Déu, que tot sigui tal com tu vols i per major glòria seva. Oliva tenia 31 anys i es trobava a la plenitud de la seva vida. 6 anys després d'aquesta decisió, morien els abats de Ripoll i Cuixà. Per aclamació de tots nosaltres, et preguem que vulguis acceptar el nomenament d'abat dels monestirs de la Verge Maria de Ripoll i del gloriós arcàngel Sant Miquel de Cuixà. La tasca d'Oliva com a abat de Ripoll i de Sant Miquel de Cuixà serà important. Impulsarà aquests monestirs i d'altres com a fugars de la cultura i de les arts i grans centres de religió. Va fundar el monestir de Sant Martí del Canigó en terres de Conflent, sobre la roca viva. Va estendre l'art romànic, la tècnica d'edificar una volta de canó, les cúpules, les criptes. Va fer venir mestres d'obres de Llombardia i Occitània, els quals van enriquir i perfeccionar l'arquitectura i van portar nous enginys a l'art de construir. El romànic català ja no era un art pobre i primitiu, sinó ric i sumptuós. Els temples eren basíliques majestuoses. Els murs interiors d'aquestes basíliques eren pintats de colors vius i plens d'imatges cristianes. Que n'és de lleig, renoi! Caram, m'ha agafat ben distret.
Oliva va iniciar la construcció de moltes catedrals, esglésies i monestirs com el de Montserrat, que, amb el pas dels anys, ha adquirit un valor llegendari i singular. Què passa? Escolta, tu, no sents uns cants? Diu la llegenda que la imatge de la Verge de Montserrat va ser feta per Sant Lluc i que uns pastors la van trobar. En vostre nom comença nostra història, i és Montserrat el nostre Sinaí. Sieu per tots l'escala de la glòria, eixos penyals coberts de romaní. Aquells pastors van voler traslladar la imatge muntanya avall. Els bous no poden arrossegar el pes! Doncs les rodes no estan pas travades. Això és un senyal del cel, esclar. La Verge es vol quedar aquí. Així diuen que va ser. La muntanya es va convertir en el tron de la Verge. Però parlem de l'abat Oliva. La seva gran aportació a l'època que li va tocar de viure va ser l'establiment de la pau i la treva de Déu que va instituir des de la vila de Toluges al Rosselló. Des de l'hora nona del dissabte fins a l'hora prima del dilluns. Que ningú no gosi assaltar les esglésies ni les cases situades a menys de 30 passes al voltant. Així, ben quiets, la idea d'Oliva va resoldre els conflictes per mitjà del dret i no pas per la força. Probablement és a Cuixà, on hi ha una parla fronterera entre el català i l'occità. El primer document que se'n conserva és la cançó de Santa Fe, datada solament 15 anys després de la mort de l'abat Oliva. D'aquesta manera va començar el floriment de la llengua catalana. Encomanar al Senyor la ramada que li havia estat confiada. I en caure l'hora nona, emigrar d'aquesta vida.